Molt bé. Gràcies, Una mica de clorur de liti. En segon lloc, clorur de sodi, cosa que no és rara perquè és la sal comú, la sal de casa. En tercer lloc, àcid bòric. Àcid bòric, que és un compost derivat del bor. Aquí podríem deduir, mirant els seus espectres, podríem deduir més o menys quins colors sortiran. L'àcid bòric hauria de cremar d'un color verdós. Ara es veu molt més bé. El sodi d'un color groguet i el liti d'un color vermellós. I finalment el coure, el posaré a la dreta de tot. Crema semblant al bor, però crema amb un color més tirant a blau. Crema una mica verdós, però també tirant a blau. Molt bé. Es confonen una miqueta els colors, però el verd pràcticament ja ha desaparegut. Ara es veu una miqueta més. A veure el vermell. A la que el toco una miqueta, crema el color vermell. El veieu ara? Sí. Molt bé. El groc ja es veu. Ara aquest és vermell que ja tenia enganxat. I a veure si puc fer que es vegi el verd de l'àcid bòric. No, crema vermell. M'he equivocat i has ficat 2 vegades a vermell. Ah, sí? Sí, m'he equivocat. Doncs el tornarem a posar. No me n'he donat. A veure, àcid bòric, aquí. Aguantaré amb l'espàtula. Ja es veu el color verd. Vermell, groc, i ara es veu més bé el verd, Ara es veu molt bé. Molt bé. Ara sí que es veu bé, Molt bé. Doncs ja veieu els colors de la flama i com es fan els focs artificials, combinant aquests elements. Molt bé.